És la imatge de la jornada, l'incendi industrial que aquest matí ha afectat una empresa de mobles de decoració del polígon La Cova de Manises. Un total de 22 bombers del parc provincial de València han sigut mobilitzats i tres treballadors han sigut atesos per inhalació de fum. Que tal bona nit, Toni Cantó es postula per a president de la Generalitat. El diputat nacional de Ciudadanos, Toni Cantó, s'ha presentat avui davant dels mitjans de comunicació després d'anunciar que es presentarà a les primàries del seu partit per a ser cap de llista a les eleccions autonòmiques. Un acte en el qual ha demanat la confiança dels afiliats i ha criticat el govern del Botànic. Hoy... Lo que quería deciros sobre todo es que abro lo que es el proceso de primarias. Eh, espero que los afiliados del partido me den su confianza y si eso es así y se confirma voy a trabajar muy duro para quitar al tripartito del gobierno de la Comunidad Valenciana. Y centro si de compras al Mercat Central de Valencia, el no parking de la Plaza Ciutat de Bruselles, ha contribuido al éxito de la campaña de Nadal que va a coincidir en la apertura. Ara els comerciants confien en que l'aparcament reactive les compres al mercat. El dia ens deixa més notícies d'actualitat i els contem de seguida a et el Dia. Comencem! Isabel Bonich visita avui el plató d'Agora. La nostra companya Sílvia Costa entrevista avui a la presidenta del PP de la Comunitat Valenciana, Isabel Bonich, després de la Convenció Nacional del PP, on va participar com a candidata a la presidència de la Generalitat. Asegura que el PP de la Comunitat vol abanderar el centre dreta amb un bon projecte aquesta nit. A més de parlar d'actualitat, Bonich desgranarà davant les càmeres de 7 Televalencià el projecte del partit per a les eleccions autonòmiques i municipals. Toni Cantó vol tirar el tripartit de la comunitat. Així s'ha pronunciat el diputat nacional de Ciutadans ja com a candidat a les primàries del seu partit per a ser president de la Generalitat. Cantó busca la confiança dels afiliats per a poder iniciar el camí cap a la presidència i reclamar el finançament autonòmic. Toni Cantó espera la confiança del seu partit. El diputado nacional de Ciudadanos se presentará a las primarias para ser candidato a la presidencia de la Generalitat. Yo hoy lo que quería deciros sobre todo es que abro lo que es el proceso de primarias. Eh, espero que los afiliados del partido me den su confianza y si eso es así y se confirma voy a trabajar muy duro. para quitar al tripartito del gobierno de la Comunidad Valenciana. Cantó ha acusat el govern del Botànic de copiar vicis en temes de corrupció i no donar solucions bàsiques als valencians. Vinieron diciendo que iban a rescatar personas, Solo se han rescatado a sí mismos, se han enchufado, se han colocado, han creado chiringuitos y, sin embargo, seguimos con listas de espera en sanidad, seguimos con barracones en educación, seguimos sin respuesta en dependencia. A gran stretch, ha señalado que el seisos del su programa electoral serán el educativo, el sanitario y la petición que resolga de Debo, el financiamiento autonómico a un directe directo a Chimo Puch. No es de recibo que el señor Chimo Puch, hasta hace unos meses, estuviera todo el día hablando de financiación porque gobernaba. gobernaba el señor Rajoy y ahora no diga ni mu porque gobierna uno de los suyos y sigamos sin una solució seria a aquest problema. El diputat nacional de Ciudadanos ha demanat que no es facin traveses postelectorals, però ha assenyalat que, en principi, entre els partits constitucionalistes, sempre hi ha alguns punts amb els quals podran arribar a acords. Tres treballadors atesos per inhalació de fum en un incendi a Manises. Els serveis mèdics han assistit a tres treballadors en l'incendi industrial declarat aquest matí en una empresa de productes de decoració de la, de la llar del polígon La Cova de Manises. Les llames també han afectat una empresa anexa. Fins a la zona s'han mobilitzat 22 bombers del Consorci Provincial de València. Pues nada, que se, se ha cogido la nave, no sabemos por qué, pero se ha cogido la nave. En esta nave hay este multiprecio de todo tipo de artículos. Desmantellen en el Puig un important laboratori de cocaïna. La Policia Nacional ha desarticulat un dels laboratoris de processament de cocaïna més importants d'Europa en un xalet del Puig. En l'operació han sigut detingudes... 11 persones de 6 províncies, 4 d'elles a València. L'organització composta per ciutadans de diverses nacionalitats es dedicava a introduir grans partides de substància estupefaent a Espanya, camuflades en coca de palmiste. L'objectiu era establir laboratoris clandestins. El xalet del Puig es van confiscar més de 8.500 litres de diverses substàncies químiques fiscalitzades destinades a elaborar clorhidrat de cocaïna. Les falles i la marató seran imatge de València en Fitur. La regidora de Turisme, Sandra Gómez, ha revelat avui que les maquetes de les falles municipals estaran presents en l'estand de la ciutat amb gran protagonisme per als artistes fallers i la indumentària. Per primera vegada, València es mostrarà com a escenari de rodatge. Los maquetes de Les Falles municipal serán protagonistas en FITUR. La regidora de turismo de Valencia, Sandra Gómez, ha revelado los detalles del Stand de, de Valencia, en el cual les reservará un espacio especial para Les Falles. Eh, nuestro Stand eh, volverá a tener el máximo protagonismo, el gran evento que tiene en la ciudad, que son nuestras fallas. Como ya venimos haciendo en los dos últimos años, reservamos un lugar muy especial para visibilizar uno de los eventos de referencia a nivel internacional con el que cuenta España, que son nuestras fallas. La fiesta valenciana, mes internacional, estará representada por la indumentaria y es Artistes Fallers. Por eso este año tendrá el protagonismo las maquetas. que eh hemos, bueno, las maquetas de las fallas municipales tanto la mayor como la infantil, así como las cuatro maquetas de primero de primera A que han querido eh participar con nosotros. Per a Gómez, la Ciutat de a Fitur a la millor carta de presentació de la seva història. L'altra imatge que València ofereirà a Madrid serà la de la marató. Creo que és algo important perquè pone en valor eh que Valencia es algo que va más allá de ser un turismo eh de sol y playa, un turismo focalizado en unos meses de año, sino que tiene oferta de actividades durante todos los días del año. Por primera vegada, la ciutat acudirà a la Fira Internacional de Turisme en Valencia Film Office, amb l'objectiu que València siga el millor escenari per a rodatges, sobretot pel impacte indirecte que suposa projectar a millions de que acceden a aquest tipus de plataformes o van al cine o veuen una sèrie o qualsevol tipus de de publicitat de veure eh lo millor que té la ciutat i eh tot això que nos da potència i nos diferencia. L'esdeveniment servirà per a mantenir més de 50 reunions de treball i de marc per a presentar la segona edició del World Paella Day després de l'èxit obtingut l'any passat. Però sobretot, Comprar al Mercat Central de València és més còmode. Així ho afirmen els comerciants que han vist complida una reivindicació amb l'apertura del nou pàrquing de la plaça Ciutat de Bruixes. Carregar la compra directament al cotxe i menys cues per accedir són dos dels avantatges. El nou pàrquing centre històric Mercat Central ha suposat una llei d'aire fresc per al Mercat Central de València. Així ho reconeix la gerència del propi mercat un mes després de l'obertura d'aquest aparcament situat a la plaça Ciutat de Bruixes. El nou pàrquing ens faculta per tenir 400 vehicles actualment amb bueno, l'antigua sotanó, de 80 vehicles, Y poco a poco, conforme los clientes vayan conociéndolo, pues irán muchos volviendo al, al mercado, un mercado que habían dejado de venir porque no tenían estacionamiento, donde era muy dificultoso entrar. Y supongo que poco a poco irán viniendo. Un No Survey que ha contribuido al éxito de la campaña de Nadal, en la cual el Mercat Central ha repartido más de 3.000 tickets entre sus clientes. Durante estas navidades, sí que ha, sido, ha habido un proceso de adaptación entre nuestro sótano y el parking de Brujas. Ya poco a poco hemos ido sacando los clientes, informando que tienen un nuevo, un nuevo aparcamiento. Y vamos, han entrado pues, casi 700 vehículos más que un día normal. Es calcula que seran 100.000 les places que els clients del Mercat Central podran utilitzar anualment en l'aparcament, amb entrada pel carrer Guillem Sorolla. Utja més gente vale, la gent no se queja perquè tenen on aparcar. Més comoditat per a realitzar les compres i menys cues són dos desavantatges d'aquest espai, que consta de quatre plantes amb carros de compra en totes elles. Pel mateix sòtano entra al mercat i eh, no hi ha ningú problema després tampoc té que minxar-se les col·les que s'estaven minxant a ara en, en, en el carrer Sant Vicent o en Maria Cristina, sinó que s'entra per Guillem de Castro. És molt fàcil d'entrar i no, no se fa mai ningú tasco de ninguna classe. L'antic soterrani es reservarà ara per a la logística i les operacions de càrrega i descàrrega que realitzen els venedors. Avui parlem de bous en set al dia i parlem de bous en el president de la Federació de Penyes Taurines de Bous al carrer, Vicent Nogueroles. Bona nit. Bona nit. I moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Bueno, ja comença la temporada en la província de València, va començar este cap de setmana. Quina previsió tenim de festejos per a esta temporada 2019? Pues sí, ja tenim aquí una altra vegada, un any més, la, la temporada. Eh, la veritat és moltes esperances, eh, molta il·lusió, de nou, un any més, en estos anys tan tan difícils, i jo crec que, que tot va girar en torn a la tònica que tenim actualment de, de sobrepassar el, la línia de 8.500 festejos. Enguany, el, 2018 ja, ja va a iniciar línia, passarem de sobres 8.500 festejos i, i bueno, les previsions per a enguany, per al 2019, van en mateixa línia. Les penyes estan en il·lusió, els organitzadors estan en il·lusió, ajuntaments, comissions de festes, eh, per a nosaltres no hi ha crisi. Per tant, no creguem que se'n vagi molt d'eixa línia que, d'aquests últims anys. Estem en anys de rècord, com tu bé dius, però i aquest suport que té la festa al carrer se trasllada a les administracions? Bé, bueno, actualment eh, n'hi ha certes administracions, les administracions que són les que ritgen el tema administratiu, eh, que sí que tenen un suport per a la festa, lògicament, si, si no tinguem i aquest suport administratiu de, de, de les entitats que, que fan possible Eh, legalment aquesta festa no, no podríem tindre aquestes xifres, no només xifres de rècord, sinó que eh, aquesta part de l'administració el que fa és mantenir una línia de seguretat, una línia de, de benestar animal, eh, una línia de, de fer les coses ben fetes, eh, pues, possiblement millor que mai. I això gràcies, per supost, a aquesta part de l'administració que està en nosaltres. La festa diem sempre que és del poble però la federació ha tingut a mantenir reunions en tots els grups parlamentaris de les Corts. Què busqueu en aquestes reunions, en aquests encontres? Perquè avui, per exemple, haveu tingut un encontre en compromís. Sí, així és. És el futur. En una societat que canvia doncs, a, un, a uns passos aixigantats, doncs, el tema polític també està ahí. nosaltres mai ens agradir dir que la festa és de ningú partit polític, però sí que és cert que els polítics avui en dia estan dins de l'administració eh, són els que dicten les normes, són els que, es que treballen per garantir eh, la solvència i la viabilitat de la festa i són els que ens marquen les directrius. Per lo tant, nosaltres, els taurinos, les penyes, hem de tindre una relació en tots els partits polítics. Per què en tots els partits polítics? Pues perquè nosaltres no sabem en les pròximes eleccions qui va guanyar, nosaltres no sabem d'ací de anys qui va estar en el poder, nosaltres no sabíem eh, qui era el que anava a vindre, i per lo tant, si no tenim una, bela, una bona relació en tots inclús en el, en el partit més antitaurino que puga ser, jo voldria ser amic, jo voldria anar de la mà d'ells, perquè això serà viabilitat i això serà futur per a la festa. Habeu presentat una moció en tots els ajuntaments en, en la finalitat de que la recolsen no? i els ajuntaments per a què és moció? I esa moció eh, va donar a entendre i va, i va eh, en aquesta època que ens ve, sobretot d'eleccions, de, de eleccions. el poble també, nosaltres no volem ficar-se en política i no li anem a dir al poble o a les penyes aquí qui li té que votar però sí que hem d'obrir-li les portes de veure cada partit polític quina és la seva sensibilitat eh, en, en torno al bou. Llavors, aquesta moció, el que ens va valdre és per a que en els ajuntaments, una moció eh, molt senzilla, una, una moció molt, molt llana, i el que s'ha buscat és presentar-la des de la Federació de Penyes per a que no se la pugui apropiar ningú partit. Llavors, el votant El peñista, el aficionado, lo que vol, lo que verá será quién es el que apoya y esos cuatro swing punch que van en beneficio de la festa. Vicent, ¿tú crees que existís el voto taurino? Sí. algún vota a favor perder el bow? Claro que sí, Patricia. Claro que existís el, el voto taurino. Al final nosotros, eh, el mondel del bow, eh, el que no está con como estén no mantén, pero es una, una sensibilidad muy grande, de sensaciones. d'afició, de, de tradició, d'arrels, de forma de vida, de treball. Eh, n'hi ha moltes cases eh, valencianes que mengen gràcies al món del bou i, per lo tant, eh, la gent se decantarà per el, que apoye, per el que apoye clarament el bou. Per supost que n'hi ha un vot a favor del bou. Estàvem parlant abans d'aquesta reunió que heu tingut avui en compromís. El nou decret de bous al carrer seguís en els despatxos, no? Eh, per què seguís en els despatxos, aquest decret? Precisament avui la reunió era per, a, per a tratar el tema de, de per què estava bloquejat ixe... Y se eh, ni han sin punch, que desde Les Peñas considerem importantísimos en beneficio del BOU, en beneficio del bienestar animal y en beneficio de la seguridad del participante, que no hay que olvidarse del participante, parece que hoy en día no me separe del bienestar animal, no hay que hablar del bienestar animal y del bienestar del participante, que es importantísimo. Y estaba Bloquechat, eh, hoy hemos tenido una reunión con Iván Castañón, director general, eh, adjunta vicepresidencia de la generalita Valenciana. doncs eh, pues bueno, ha sigut un encontre que feia falta un encontre que mos feia falta a les penyes no teníem un interlocutor dins de compromís en el que poder parlar de tu a tu com a ben fer s'ha posat tot damunt de la taula ells han argumentat eh, el perquè estava en bloquejant-ho mos comenten que no tenien idea de d'aquestes modificacions que ningú el seu havia comentat. Nosaltres havíem quedat pues, molt parats, la veritat, perquè dugàvem, des del 2007 treballant això. I, en, en premsa així, així prou, també. En premsa així prou. Eh, en la comissió consultiva n'hi han representat de tots els partits polítics i, sobretot, això està fent molta pressió en alcaldes de compromís en, totes les, en tots els municipis valencians que des de luego agarren i, i despenxen el telèfon i toquen els seus, els seus càrrecs de dalt de, de les Corts Valencianes i els apliquen el tema, per tant, però bueno, eh, no anem a traure més punta de lo que bona Sintonia. Jo crec que sí, jo crec que, que arribarem a un acord, ara falta saber que aquest acord siga Eh, pues perquè venen eleccions i els interessa rebaixar eh, la pressió que està vent en, la, en la comunitat valenciana i en els municipis o si de deberes n'hi ha predisposició per a un recolzament de, de la festa del bou. Això ja està en les seues mans i, de debò, nosaltres, eh, bueno, la porta la tenim a oberta, mai l'havíem tancat i avui ho hem demostrat. Tu has assegurat en més d'una ocasió que no s'atreviran a, a prohibir la festa, però sí que posen traves per a que al final la festa caiga pel seu propi pes. Eh, quines traves li fiquen al bou? N'hi ha una, una trava eh, que és la principal, és la que més utilitzen i sobretot està utilitzant-la l'alcalde de València, eh, senyor Joan Ribó, ell no autoritza la via pública i així no se celebra festejo. Tu demanes que fer bou amb volat i quan jo no vull fer amb volat, eh, si tu me vas a demanar el permís fer un bou amb volat, jo no te vaig autoritzar la via pública. Per què? Perquè tinc un informe de qui siga, de l'arquitecte, de policia, de municipal, eh, que me diuen que no se pot utilitzar la via pública. Una manera legal de dir-te que no al bou. Les traves administratives que puguem tindre eh, en, en l'administració, en, en la Generalitat Valenciana, són unes traves enfocades a prohibir-te el bou d'una manera o altra. Aquesta paralització de la modificació del decret era una forma encoberta de prohibir a la, a, en certa manera el bou. Hi ha moltes formes de, de carregar-se el món del bou sense dir no volem bou. El segon metge seria una altra trava per a la festa? El segon metge possiblement a dia d'avui sigui eh, la pitjor trava que es poden trobar els aficionats al bou. Eh, el segon metge, eh, jo te diria que inclús eh, és una xua, una xua econòmica, política econòmica, diria jo, eh, on un moviment polític eh, va utilitzar eh, el col·lectiu metge per a, per a introduir-lo dins de la festa i el col·lectiu metge el eh, que feia era beneficiar-se econòmicament. Té una lectura, eh, un 50% de festejos menys majors en, en tota Espanya, eh, és un 50% de col·legis metges que actuen eh, en infermeries de places de bous. Eh, això en què se... En que se en què ens afecta el bou al carrer? Doncs pues que aquest col·lectiu metge vol que els seus metges cirujans que no estan actuant en les places de bous vinguin a la comunitat valenciana. Y para que no sigáis, sí. Por supuesto, además, valen es números. Tienen cuenta eh, que ahí tenéis números de, de la Universidad de Valencia que marquen una micha de 2.500 personas en cada festejo de vos al carrer. Después están los números de la Agencia de Seguridad y Emergencias que en guany, eh, marquen en unos 1.000 festejos el año 2.000 Han Ana gut, ferich. Esa es la cifra de ferich en cuanto al año pasado. De esos ferich, 40 ferich greus. 40 ferich greus. que han segut tractat eh per el per el sistema mecha actual i que no ha gut problema i després han hagut desgraciadament dos morts de dos persones que tampoc han mort a conseqüència de de una corna, sino del colp, dos persones de una edat major que no s han posan pogut recuperar. Els datos estan ahí, els datos mos avalen, per lo tant, iixa figura ara mateixa és eh innecessària dins del festejo de Bovallcarrer. Vicent, i ja per acabar, el, el festeig popular sempre ha sigut el patito feo de la tauromaquia o segueixen segueix actualment? Eh, bueno, el patito feo depèn per d'alguns, per perquè per nosaltres, per ser aficionats al bou al carrer, que al final som aficionats al bou, no només al bou del carrer, jo sempre dic que no n'hi ha aficionat al bou al carrer que diga que no acudix a una plaça de bous, sempre acudim, o a veure eh, una novilla o a veure una correguda de bous, la desencaixonar, sempre estem donant la cara. Eh, Puede ser que sigamos el patito feo para pa alguna parte del sector de la Plaza de Baus, pero bueno, yo creo que ahora el patito feo se ha convertido en el defensor de la fiesta. Este eh, en todos expuestos. ¿Y aportar mos... el motor económico? Por supuesto, sin, sin el motor económico que ahora aporta el festejo popular, pero ya no a nivel Comunidad Valenciana, a nivel nacional, eh, ganaderías, empresas, no tendrían viabilidad. Pues gràcies, Vicent, per acompanyar-nos avui a si en set al dia, que seguís que n'hi xifres i que s'aprovi se decret de al carrer d'una vegada per totes. Anem a intentar-ho i a veure si tenim sort. Moltes gràcies. gràcies. Mm. Sant Vicent, passat per Auvia i Neu. La festivitat del patró de València pot portar au i aineu a la província. Així ho preveu l'Agència Estatal de Meteorologia, que no descarta precipitacions febles a l'interior de la meitat nord i nevades entre 700 i 900 metres. Les temperatures mínimes descendiran demà en la comunitat de forma generalitzada i poden arribar fins a 4 graus sota zero a l'interior sud de la província de València i a l'interior d'Alacant. Davant d'aquesta situació, AEMET ha establit l'alerta a nivell groc en les dues províncies de les 2 a les 8 hores d'aquest dimarts. Fins aquí la informació d'avui. Els esperem en el programa Agora i el dimecres en el nostre informatiu 7 al dia.